Uh, el, el, dibuix de, de Darío de Regoyos, que es titula Víctimes de la Fiesta, eh, uh, és, és un dibuix que està destinat a una de les obres més impactants de, de, del fi de segle hispànic, que és l'Espanya Negra, aquest llibre que Regoyos doncs, va il·lustrar eh, uh, amb col·laboració uh, amb el text del seu gran amic, poeta belga, Emil Bergeren, i que ha sigut un llibre citadíssim, perquè, és clar coincideix amb l'època de la crisi del 98 i és una visió molt, molt negra, diguem, doncs, de, de, de l'Espanya en crisi, etc. Aquest dibuix eh, està, està fet amb una tècnica molt curiosa, que és sobre el que em deien el paper ton, que era un paper reticulat, que aleshores amb, amb tinta xina dibuixaves al damunt i era per afavorir la impressió d'en fotogravat, que en aquella època el fotogravat era una cosa que s'estava iniciant. I aquest, aquest, aquest dibuix és dels, dels pocs dibuixos, perquè aquesta tècnica es va fer servir molt pocs anys, perquè després es van millorar les, les possibilitats de reproduir això, és dels, dels, dels pocs dibuixos doncs, que estan fets sobre, sobre aquest, aquest tipus de paper. El seu contingut doncs, són els cavalls, que en aquella època en els toros, els cavalls anaven sense pètol, els cavalls dels picadors, i per tant molts els mataven allà mateix. I aleshores és, és una imatge eh, colpidora, dels cadàvers d'aquests cavalls que se'ls enduen al camp i els enterren i els llencen i, esclar, el pots veure com una, com una també alegoria de, de, de l'Espanya negra d'aleshores.